avui és un dia per felicitar-vos i per agrair-vos la trajectòria de tots els anys que porteu al cos servint-lo i per felicitar-vos per haver estat capaços de fer aquest salt, no? Que és molt i molt rellevant. És important la vostra capacitat per garantir una eficàcia en la prestació del servei i alhora per garantir la vostra seguretat i la seguretat dels vostres companys. Sempre ho dic, estem en bones mans, estem en les millors mans. El món està canviant, el clima està canviant, cada vegada tenim més incendis, cada vegada en tindrem més, cada vegada està tot més sec. I el que podem fer nosaltres, els que tenim responsabilitats polítiques i els cossos de seguretat, és posar aquesta situació, que és objectiva, en les millors mans. I el que sí tinc la completa seguretat és que el nostre país està en aquest sentit en les millors mans en el cos de bombers.